Jo em dic Ivan Campillo, soc actor, director, professor de teatre i dramaturg teatral. El 2011 vam començar un projecte que feia anys que en parlàvem, de fer la importància de ser franc, la importància de Mas Ernesto, the importance of being earnest. I amb el Miquel feia molt de temps que li donàvem voltes. I recordo que em va trucar un dia i em va dir ho hem de fer ja perquè se'ns passa l'arròs. I res, vaig agafar el text, el vaig adaptar, el vaig traduir, vaig fer una adaptació perquè resulta que no n'hi havia de traducció. Hi havia una adaptació que s'havia fet per un taller de l'Institut del Teatre. I va ser tota una feina de recerca. El llenguatge de Wilde, el vocabulari no és complicat, el que és complicat és entendre el sentit de les frases. I aquí vaig estar molta estona i molt de temps per acabar de captar-ho tot. I em va agradar tant el text que cada vegada que havia de tallar alguna cosa era com tallar-me alguna cosa a mi. Però clar, s'havia de condensar l'obra perquè havíem de complir amb el que passa amb les produccions, que havia de tenir una durada. M'ho vaig passar molt bé el 2011 fent aquella adaptació. A més, els actors eren espectaculars. Jo crec que va ser la primera vegada i de les poques que com a director no vaig haver d'ensenyar a ningú a actuar. I l'Oscar Wilde i aquest muntatge demanava molta precisió tècnica. I clar, tenies la Montse Segués, tenies el Manel Solàs, tenies el Ferran Castells, el Miquel Agell mateix, i jo m'ho vaig passar molt bé. Perquè era realment explicar com veia jo les escenes, parlar de la direcció, de les línies de direcció que volia fer i deixar-los. I això amb mi, que soc supermeticulós com a director, que m'agrada controlar tot, va ser molt relaxant. Jo crec que és de les millors vegades que he pogut disfrutar fent aquella funció. Vam fer-ho al Teatre Gaudí, era 4 bandes. Va ser el primer cop que aquell teatre omplia un agost totalment. I vam estar uns mesos que ho vam petar. I no estàvem preparats tècnicament, perquè va fer molta calor, va ser un estiu de molta calor. I recordo l'estrena, amb aquells vestits clàssics que portàvem, que hi havia gent d'edat. La Montse Segués, el Manel Solàs eren gent d'edat i era, ostres, Déu meu, a veure si se'ns desmaiarà algú. Estàvem patint realment perquè feia molta calor. El Teatre Gaudí és com un ring, ja ho he dit, però és que a més el sostre era molt baix, amb tots els focus. Realment la sensació de calor a dintre l'escenari era brutal i el mateix públic estava patint. I l'anècdota va ser que quan va acabar la funció van venir 3 crítics el dia de l'estrena, quan encara venia la crítica al teatre i encara algú la llegia i es publicava. Doncs van venir i quan van acabar se van abraonar l'amo de la sala, el director de la sala, a fotre-li una bronca. I me'n recordo la frase que vaig sentir de fons, que és «I no hem marxat perquè ens interessava molt l'obra». I vaig pensar, si amb aquestes condicions hem aconseguit fer una obra que interessi a 3 crítics, va ser un èxit, va funcionar molt bé i jo estic molt content. Sobretot també recordo el Ferran Castells, amb el Miquel hem treballat moltíssim i hem fet moltes obres, que va ser professor meu a l'Institut del Teatre. I clar, jo l'estava dirigint i va ser com un... Mira, ja he pujat una mica més, ja soc una mica més director, perquè quan ets actor i et poses a dirigir sempre tens aquest punt de... Segueixo sent un actor que dirigeix, perquè mires més coses que no la posada en escena. Però amb el Ferran tot és molt fàcil també, com deia, com tots aquests altres grans actors, i amb el Ferran va ser molt xulo perquè vam decidir fer de Lady Bracknell, de fer un home que fes de dona. Estava espectacular, va ser, era la gran estrella del muntatge, no sé, ens ho vam passar molt bé treballant amb ell, amb el Miquel tenim molta química, hem treballat molt junts i realment va ser una de les obres que crec que més vam disfrutar aquell 2011. Anava a pensar que tinguessin tant d'èxit. Ens pensàvem que seria agost, setembre, octubre, i vam anar tirant, i venia gent de tot Barcelona, que és un teatre que està a Sagrada Família, però hi ha gent de la part alta de Diagonal que no havia anat a la seva vida en aquell teatre. I vam atraure tot un públic. Ens passa a tots com a actors, quan et poses a fer una altra cosa, sempre penses que vindrà algú i dirà tu surt d'aquí, que això no és la teva feina. La Lídia Linuesa sempre ha confiat molt, perquè sempre em deia i tu no ho dirigiries? Com dient, tu podries acabar dirigint. I jo dirigia tallers, dirigia obres de teatre a sales alternatives, amb estudiants de teatre o gent que era molt jove, però dirigir un actor
un que havia sigut professor meu de l'institut, va ser una cosa que dius, potser sí, no? Que tenen raó, potser sí que puc fer-ho i la veritat és que va ser molt còmode. No em vaig sentir inferior treballant amb ells, m'ho van posar molt fàcil. Una de les coses que més recordo, que em va agradar més, va ser el tema de l'escenografia. Quan et planteges que és un quadrilàter, que és com un ring, quan va venir el repte de l'escenografia, amb l'Eloi Linoesa, que era l'escenògraf, clar, dèiem, bueno, és que hi ha un moment que s'ha de transformar això en un jardí, perquè necessitem el jardí. No podem entrar a l'escenografia ràpidament perquè, clar, aquestes entrades no permeten fer un canvi. No podem, i l'espai és el que és, no podem deixar unes coses col·locades a l'escenari perquè tapen la visió a 4 bandes del públic. No podem. I el fet de no poder ens va estimular la inventiva i em va dir, i si ho baixem del sostre? Sí, va construir una mena de parterres, de petits jardins, zones jardinades, que baixaven del sostre en un moment donat, que les feia, com hi ha 2 criats, feien baixar i pujar això en aquell moment, canviàvem l'espai amb hi havia una pantalla que projectava la cara de la Lady Bracknell al principi, que era la residència d'ella, quan era la seva residència, quan era la residència de l'altra, i canviava, i a més sortia. Vaig habilitar el narrador, una espècie de narrador que era el mateix Manel Solàs fent de criat a la primera part, que explicava on ens trobàvem i llegia l'acotació des del seu personatge de majordom. Quedava tot molt ben lligadet, molt maco, i sobretot això que pujava i baixava la gent era perquè dius, bueno, i d'on trauran l'escenografia? I quedava una espècie de teatre de guinyol, de gran guinyol, que li donava, clar, un joc de màscares que ja el té la comèdia, perquè la comèdia de la importància de ser franc, clar, la gran frase que il·lustrava aquesta obra d'Oscar Wilde és si dius la veritat, tard o d'hora seràs descobert. Perquè en l'alta societat s'ha de mentir, perquè tots porten una màscara, perquè tots enganyen. I clar, això, aquest joc d'artifici de fer que es veiés els cordills, que es veiessin els cordills quan baixava, que de fet la idea era que baixés i desaparegués els cordills. I després ho vam deixar, i vam trobar que quedava fantàstic que es veiés la trampa, que es veiés I allò va ser espectacular, aquella escenografia, i jo estic supercontent del resultat.